Col·lectius en xarxa. Diversitat i visibilitat en format podcast. Benvinguts i benvingudes al Col·lectius en xarxa. Què tal, Manel? Molt bé, i tu? Bueno, d'aquella manera. D'aquella manera. Sí. Has sentit les últimes declaracions de la Batial? La Batgi, per los amigos? Doncs alguna cosa, però explica'ns-ho. I així... Jo estic aconseguint moltes coses a la vida, Val. però que a les meves parella / oficial no els agradi la Batial, Sí? no ho he aconseguit encara. No ho has aconseguit. No. A més, no, clar, veïns no, però bueno, gairebé veïns. No, veïns. Veïns, sí, sí. Pues va dir que ara és pija. Val? És que, clar, i llavors, a mi ja m'és igual que els agradi la música a les meves parelles de la Batgi, però si fa unes declaracions d'aquestes, jo Sí. monto un debat a casa. Val? I què poses sobre la taula en aquest debat? Home, que aquesta senyora no és que ara sigui pija, que aquesta tia és de Vilassar. I viu perfectament bé. Home, Estupendament bé. que el que ha fet fins ara... Jo li sentia al Juan Sanguino, però era una idea que jo ja tenia. Sí. El que ha fet fins ara és travestisme de barri. Mhm. Ha fet una apropiació cultural de la pobresa, de parlar així, que el Dani Martín, del Canto del Loco, ja ho Sí, feia, sí, perquè aquest senyor no sí, venia, sí. no venia de l'extrarradio de ninguna parte, però cantava d'aquella manera que semblava que era de obreros, però no. I aquesta senyora tampoc. Mhm. Llavors, bueno, Feta la reivindicació. feta la reivindicació, Molt bé. a casa va ser com més passivo-agressivo, Val? però Però et van acabar comprant els arguments o d'aquella manera? d'aquella manera. Ara Ah. em diuen que sempre ha estat pija. Carinyo, no, No. sempre ha estat pija, no. Ella no No. volia. No volia. Ella no volia perquè ara està de moda reivindicar que no s'és. Val. No? Que hi ha com una carrera molt treballada, sudor, làgrimes, que ha trucat a moltes portes, no sé, aquestes coses, que no ho sé, jo que no ho sé, jo crec que no. Val. Però bueno, vale, ja Bueno, està. i també perquè ve al final d'una família d'artistes també que, o sigui, que no discuteixo Claro. que ha hagut de treballar, però bueno, Clar, però tothom abans... ha hagut de treballar per Jo aconseguir digo, un mínim Mecano, objectiu, que ara no és no? santo de mi devoción, però eren pijos. Sí. I tothom ho sabia. Mhm. I antecedents dictatorials, perfecto, tot perfecto, tot sobre la taula. Però aquesta senyora, no? Bueno, ja està. perquè Molt bé, no, m'encariento. està perfecte. Jo et porto una altra Vinga, va. queixa. És que, clar, com està començant el programa avui, no? Perquè és aquest el I programa ara que et porto Abraham García, que per al nom diràs, doncs ara mateix, Ara és que mateix és un no nom com molt sabríem. comú, podria ser un alumne del teu col·le, Podria ser, tranquil·lament, sí. no? Abraham García, per dir alguna cosa, no? No, és un noi que va ser concursant de Gandia Shore, Abraham Sí, de Gandia sí, Shore, sí. després Supervivientes Sí, All Stars, ha estat en un pilot de programes i també ha sortit en alguna sèrie Val? de José Luis Moreno. Tu Tot deixes això aquí. t'ho estic dient Per... perquè li han fet una entrevista per un podcast Mm. i ell explica en aquesta entrevista, t'he posat un petit fragment, que si ell, atenció, si ell fos gay, estaria sortint a pel·lícules de Hollywood. I explica que per no passar per l'aro, no està sortint a pel·lícules que es fan a Hollywood. I a més, explica en aquesta entrevista que el 80% de la gent que surt per la tele han passat per l'aro per estar allà a la tele, però que ell no. Et poso el fragment, ja veuràs. También con el tema del abuso y el acoso sexual, ¿vale? Porque llegar tú solo a los sitios sin comerte y sin ponerle el culo, eso es complicado. A ver. Sí, claro. Me estoy Claro. quedando... vamos un poquito a desarrollar esto, si te parece. O sea, ¿a qué te refieres exactamente? ¿Que es difícil llegar arriba sin pasar por el aro? Muy complicado. En el mundo de la televisión, yo si fuera gay, por ejemplo, estaría ya haciendo películas en Hollywood. Pero así te lo digo, claro. Hostia, pues esto no se habla mucho. Contratito, pam, pum, pum, ¿cuánto quieres cobrar? Va, mira, perfecto, esto va a ser pues tu primer tal, tú vas a ser el actor secundario y tal, pero ¿y tu culo cómo está? Ah, no hay culo. Entonces lo siento, yo no di nada a cambio de nada. Yo me he encontrado con eso en televisión. O sea, hay más de una persona que cree... M'agrada, Lluís, que l'entrevista d'esto no s'habla mucho, no gens se'n parla, perquè Jo és soc un fan de discurs que ha construït l'entrevistador. aquest home que no té cap tipus de sentit, per tant, és normal que no se'n parli perquè no hi ha gaire debat. Abraham no sé qui, que Abraham llega García. primero el ego y Total, después él. però clar, a mi hi han com dubtes, i ara quan saludem a la nostra convidada, vull també saber la seva opinió, Sí. hi ha un dubte important que a mi em genera aquestes declaracions, Què? que és si en el cas que aquest home fos gay,
Què es si pensa? tindria el talent, Claro. és a dir, que si per fet de ser gay tens el talent suficient com per sortir a pel·lis a Hollywood. És a dir, Bueno, si i és hetero no té aquest talent i si és gay en el seu cas podria estar I l'altra protagonitzant cosa pel·lícules és i que pel·lícules. aquesta presumpció de que ell serà gay i llavors dirà que sí a tothom. Clar. És que, un Clar, moment. però és que després està fent referència a un seguit de sèries i de continguts i que tal i qual, però és que ja ha sortit en sèries de senyors que han sortit testimonis a la tele i Dient explicaven com aconseguien papers en aquestes sèries. I el millor de tot és que ell surt parlant d'aquest home i li diu Tito José. Tito José, a veure si Tito José emet en su pròxima sèrie. Ja ha sortit en aquestes sèries. Llavors, clar, el relat em sembla com molt bé, però em sembla que ell mateix està parlant d'ell mateix, com reafirmant-se en plan de... Però jo no. Sí, la resta sí, i jo no estic fent la feina d'aquest actor, però perquè jo no he volgut passar a parlar-ho. Perquè si jo hagués volgut, doncs estaria sortint ja per la tele. Veus? Perquè està de moda, volvemos al inicio, està de moda que les coses costin molt. Sí. No? Que Sí. que si ja ho tens, no? Exacte, és perquè ho tinc, perquè m'ho he treballat moltíssim I a més, bueno... I he compromès una part de la meva vida, en aquest cas, el d'aquest senyor, el seu Que cul, sí que per se lo veient que ens tot... explica, Bueno, és igual. no? Que tot costa molt, tot però costa molt, vinga. tot costa molt. Vols presentar la nostra convidada? Sí. Vinga, sí, presentem a la convidada. va, vinga. Tenim avui a l'estudi... Que ja ens agrada que passi, que vinguin a veure'ns aquí en persona. I avui ens està passant a la Tita Mari. Hola. Què tal? Què tal? Molt bé. Com estàs? Ara la presentarem, la coneixerem, però volíem demanar la teva opinió sobre el tema de Bran García. I el de la Batllal I també, el de Batllal també. Mira, doncs jo comencem per la Batllal. Vale. La Batllal, si algú es va creure que aquesta noia era de barri, és que no vivia en un barri en su puta vida, perquè... Ui, no se puede No passa res, no passa res. Ara En su vida. aquí. Vale, què passa amb ella? Que ja es veu que és una pija que volia anar de tirar. Què passa? Que la gent que venim d'aquí ho veiem rapidíssim. L'altra gent, tu es creus que pots portar un Gucci i ser una muerta de hambre. No va així. Lo siento, no funciona així. I després de l'altre, de l'Abraham, és que a veure, perquè és que si no ponen el culo... Què vols que et digui? El que deia el Lluís, no? És, pel fet de ser gay no significa que ja han de passar per abusos, no? O sigui, el Me Too, que va sortir fa uns anys, era un tema d'abusos. I jo crec que amb això està frivolitzant una mica, de dir, no tengo talento ninguno, si pongo el culo lo mismo sí, però jo no lo hago, aleshores no té molt de sentit. Però suposo que ha aconseguit una mica el que volia, que parléssim d'ell, perquè este senyor, ¿quién iba a hablar? Total. I ara estem parlant. Sí. Així que, patir. Molt bé, anem a fer la frase, no? Que no ens ho deixem, Vinga, avui és va. una mica llarg, Vale. Sí? Vale, sí. Som-hi. Avui, el Col·lectius en xarxa, anime amb la Tita Mari. Comença el Col·lectius en xarxa amb Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer. Jo crec que ha estat com l'entradeta més llarga. Sí, però està de bé tota la perquè ha tingut història. com molt contingut. És a dir, abans de presentar el programa ja hem fet com molta Ja feina. hem fet com molta no? feina. Està bé. Però bueno, avui veníem a parlar... Sí? Bueno, primer, amb la sort que tenim de tenir la Tita Home, Mari aquí, per artista de descomptat. revista, emergente i no tanto, de la ciutat de Barcelona, i consumidora d'anime. Però tu ets consumidor d'anime? Gens ni mica. Gens ni Hem mica. vingut a fer el programa. Clar, o sigui- però ens va superar perquè seràs com O sigui que superinspiradora jo cap a soc nosaltres. la que més sap. O sigui, Total. M'ho puc inventar i Total. no tinc ni idea. Jo que soc bé. el sempre- Ah, tu sí? Jo sí. Vale. En el meu cas em pots enganyar. És a dir, sempre ho diem m'encanta als això. convidats i convidades. En plan, tu ens pots enganyar perquè ets el que més sap d'aquest tema. En aquest cas, el Lluís, pot ser que et diguem, ens estàs prenent Pues el pèl. aniré a pillar el Lluís. Vale, El Lluís, vale, si vale, te'n vale. sap. Jo com he anat de cara, em salvo en aquest cas. Però en el teu cas, ja, Lluís, que ja ho vas susto. defensant com vulguis. Mira, m'agrada perquè això de la cadira, és veritat que es baixa les Ens cadires passa. aquestes, té com aquest efecte, ahora caigo, no? Que de cop i Pero volta yo els digo una cosa, convidats yo comencen estoy a... operado del corazón, yo no puedo Viure hacer aquestes estas emocions cosas. tan fortes, No, soy un colibrí. Escolta, Però, fica. comencem per parlar del naixement de la Tita Mari. És veritat, perquè Doncs jo tinc molta si no- curiositat en saber com es Sí. crea el teu alter ego, perquè si jo algun dia em vull crear com un alter ego, Lluís, per on Com ho començo? faràs, no? Jo vull, Sí. jo vull reivindicar avui a la gent que ens veu per YouTube o per Instagram, Sí, perquè avui no ens podem perdre aquesta perruca total. amb una butterfree... Home. Sisplau, perquè mira, us dic una cosa, he vingut en cotxe i he aparcat en un parc que era un descampau i una noia m'ha preguntat si em podia moure el cotxe per aparcar ella i clar, s'ha donat un ensurt. He de dir que no condueixo amb perruca perquè me podrien multar perquè semblo Mark Simpson, ¿vale? En el cotxe. Però sí, mira, et diré una cosa, el naixement de la Tita Mari, fixa't si va ser fa temps que vaig haver de preguntar a la meva madre drac, que és Kika Super
puedo decir como sigue. Es que Sí, no sé. digue-ho. Kika Superputa, ¿vale? Se llama así. Lo que pone en el DNI Drac, i ella era la meva... I li vaig dir, Kika, com ho sabia? Perquè no me'n recordava. I m'ho va dir. O sigui, això va començar que jo... Va coincidir amb un temps que jo estava una mica més així depressiu i tal, i amb la Kika li ajudava amb els guions, que a mi em venia molt bé pel coco, i un dia parlant i tal, i pues podíem fer que col·laboressis tu, i jo sempre decía, a mi és que el drag no m'agrada, jo no veo Drag Race, i jo soy una punky d'això. I al final va ser... no sé, parlant i tal, dic, ai, com les meves tietes, la tita Mari està una mica no està inspirat en les meves tietes, la meva mare, de fet, la meva mare és la tita Mari, l'autèntica. Sí. I parlant això dic, sí, doncs podria aparèixer jo amb arròs amb llet per tothom. I vaig aparèixer amb 50 terrines d'arròs amb llet que va fer la meva mare, la tita Mari autèntica. I va ser com una cosa molt puntual, o sigui, en principi era, surto aquell dia... Com un cameo, ¿no? Un cameo, com Abraham García en les sèries. En José Luis Moreno. Era això, un cameo molt ràpid i vaig marxar. Y luego, mira, pues como Xena Princesa Guerrera, ¿sabes? Un capítulo en Hércules y luego te hacen tu sèrie. Pues això, i això va ser l'octubre l'any passat, vaig participar en un altre de la Kika de Nadal, que li vaig donar molt fort amb un pal com si fos el cagatió, la vaig confondre. Sí. I a partir d'aquí van fer les travestines amb la Jessica Puya i la Kika, a la Federica i volé sola. O sigui que soy la nova Beyoncé de les travestis, però... En realitat sí, perquè aquest trio, no? D'aquest tipus de drac, així com més de senyora més gran, no? Que era una bona aliança, també. Sí, i a més que era un drac pel que jo veia, com que no sóc molt consumidor. A mi m'agrada també molt la Lady Red Velvet, que és com més teatre. O sigui, a mi el lip-sync i tal em sembla molt bé, i hi ha gent que ho fa estupendo, però jo com a consumidor de drac m'agrada una història, m'agrada una mica més. A la vista està que esta peluca, una drac normal, no la llevaria, perquè vendria la policia de les dracs i se la llevaria corriendo. Però m'agrada el reciclatge. Aleshores, jo vaig invertir... Bueno, de fet, la perruca me va deixar la Kika, no li he tornat, així que Kika, si m'estàs viendo, perdona, però estàs tu peluca aún. I va sortir així, o sigui, molt de... Que jo mai... És una cosa que mai m'havia plantejat. I vaig començar i mira, i aquí sigo, saps? O sigui, que va anar força bé. I com t'inspires per crear al final aquest alter ego, no? Amb tots els detalls, perquè clar, estem veient justament aquesta perruca que no li falta detall, o sigui, ha estat tot, i de fet jo crec que has canviat alguns dels detalls amb l'anterior capítol, perquè jo tenia localitzat el Pingu, no? Sí, ara està aquí. Ara està aquí, vale. Està el Pingu i la Pinga, que és la seva germana. Que jo això ho vaig descobrir al Japó, que la germana del Pingu es diu Pinga, ¿vale? Guau, Esto no hay que poner un pitido porque és així. Esto es una realitat. És un arbre genealògic i és així. Es diu Pinga. No sé, la filla de la Pinga, com es diria, és com la húngara i la hungarilla, no? Pues una mica així. Doncs... Clar, a mi, jo el que sí que veia a l'hora de crear era molt inspirat a les meves tietes, però també amb el que a mi m'agrada. O sigui, m'agrada molt tot el tema de l'anime, dels videojocs, i també vaig pensar, ostres, no veig que hi hagi aquest tipus de drac, que potser no hi ha perquè no interessa, també pot ser, perquè les coses a vegades dius, si no l'ha hecho nadie, por algo serà, però bueno, jo vaig dir, mira, vaig a provar. I és veritat que a la gent li agrada. O sigui, jo aquí porto ara de tot. Bàsicament és perquè no es vegi on està el filferro aguantant la perruca, però, oye, sí, i el del Pingu i algun més que porto són de Japó, que vaig anar fa un mes, i ja vaig a fer acopio per la tita Mari, que, bueno, es venen més looks, eh? Sí? No avui, perquè no me da tiempo, però quan vingueu ja veureu. Col·lectius en xarxa. Segueix-nos a les xarxes socials i a les principals plataformes de podcast. Doncs... Tinc una pregunta més, Lluís, sobre aquest tema. Ara, que és que m'ha inspirat, perquè has parlat sobre les teves tietes, sobre la teva mare, i jo tinc també com la curiositat de saber quan van trobar-se amb la tita Mari, si es van veure reflectides realment, o si t'han vist en fotos, en vídeos, i t'han dit, ¿de dónde ha salido esto? O realment han dit, ¿somos nosotras o podria ser una hermana nuestra? O sigui, elles són conscients, perquè a més li vaig dir, m'inspira en vosaltres, perquè a mi m'encanta el costumbrisme, o sigui, jo una de les coses que m'encanta fer quan es junta... Perquè clar, jo tinc, per part de mare són 5 germanes, i per part de pare són 9 germans i germanes, però germanes són 5 també. I clar, quan queden elles soles, o sigui, les dinàmiques que tenen,
que és que amb res ja ploren, riuen, de tot. O sigui, jo estic allà duient i clar, jo ja ho feia abans com a oci, i ara ja és com agafant nota. I clar, i hi ha coses que estan inspirades en fets reals i per elles els hi encanta. De fet, van venir el primer de les travestines que van fer i jo vaig fer que s'aixequessin, en plan, que estan aquí la Tita Maria autèntica, l'original, i les meves tietes. O sigui que molt bé, elles els hi fa gràcia. I de fet, la roba que porto jo és aquesta que porto avui, era un cobrellit on dormia la meva mare i la meva tieta, i la meva tieta em va fer el vestit d'això. O sigui que està tot reciclat, i després de la meva tieta àvia em va deixar roba també. O sigui que és tot com molt real, perquè és també una forma de donar un homenatge a les meves tietes que sempre han estat allà. Escolta, i tenies ganes que parléssim del drac quan érem petits, no? Quan nosaltres érem més petits. Jo no sé si tinc moltes referències i enllaçant-ho amb l'ànime, potser, no sé si ho podríem enllaçar per aquí, potser algun personatge que sempre era el dolent, no? Que sempre feia alguna cosa mal feta. Sí, jo això era... Perquè jo et dic, jo de petit, a mi, tot el que era transvestisme o rotllo dels anys 80, que era molt androgènic, a mi em feia una por. A mí em creaba en plan rechazo de a mí esto no entiendo, ¿vale? Luego te haces grande y ya así acaba una con una peluca de 2 metros. Però sí que és veritat que de nen sí que veies això, el que deies tu a l'anime, no? Hi havia personatges que era com, de cop i volta es disfressaven de dona amb una facilitat. Mira, el dolent del Team Rocket, exacte. Del Pokémon, sí, el James, sí, és això, el James. Exacte. I després d'animes, el Shin-chan també, que era super travesti. O sigui, i és això que és com, ho teníem de nens i després, o sigui, almenys com jo recordo, és veritat que el Shin-chan es va agafar més grans, no? Però era com, no hi havia aquesta mirada de «Oi, los niños pobres que se van a volver todas travestis». Això no hi era, no? I crec que ara hi ha molt de debat, el que potser comentarem en un futur, no? sobre que estem tornant enrere amb segons quines coses i dius, ostres, és que això ja estava superat. Ja estava superat. Era una mica això, no? Parlar de que ho hem tingut sempre, però potser no érem tan conscients d'això. No ho teníem tant a la consciència. Clar, el Martes y 13, per exemple, a mi veure que anaven de dona con esos pelarros, per mi era com no en tenia res. I després, amb el temps, dius, bueno, tothom ho ha vist i no tothom ha acabat sent travesti, saps? O sigui que... Escolta, jo volia que aprofitéssim per reivindicar una mica espais com la Federica, no? Perquè són espais que ofereixen aquests escenaris a persones que volen fer espectacles com els que tu proposes, i no sé si n'hi ha tants, que ofereixin aquest tipus d'oportunitats de primeres. Sí, jo sí que és veritat que jo estic superagraït a la Federica, perquè tengo ya residencia, en Lucher, en Las Vegas. Des d'aquí, gràcies a la Federica, a l'Albert i a tot l'equip. També la Casa de la Pradera. I sí que és veritat que són espais... Jo, per exemple, com ja era una mica amadrinat de part de la Kika, però a mi sempre m'han donat llibertat. O sigui, jo mai m'he sentit de, mira, això no ho facis i tal. Hi ha coses que potser et diuen, ui, esto no lo acabo de ver, però bueno, tira pa'lante, i després funciona. Hi ha d'altres que sembla que funcionarien i no. Però sí que és veritat que en el cas de la Federica que tenen també, o sigui, estan supercompromesos amb tot el col·lectiu. Fan exposicions. Ara mateix hi ha una exposició de Mònica del Raval, que és la reina del Raval, que jo he participat com a civil, ¿vale? No como Tita Mari, como de Drag King, cuando me quito la peluca, i està superbé, i clar, hi ha de cara a artistes locals i per donar-te a conèixer i tot, o sigui, és que és superbé, i sí que haurien d'haver més espais. Desconec si hi ha molts més, però aquests que tenim que són superimportants. Escolta, i parla'ns una mica d'aquesta vinculació, no, de la Tita Mari, que és com aquesta inspiració amb aquestes tietes de les que tu parlaves, o la teva mare, i justament l'anime. Clar, a mi el que m'agrada és l'absurd. Vale? Això, per increïble que parezca. I això, quan fèiem amb la Kika, que parlaven de coses i tal, que feien com coses molt boges, jo deia, clar, és que a mi aquesta part de l'anime m'agrada molt, però també m'agrada la part aquesta de molt senyora, molt tracina. I aleshores vaig dir, això jo no ho he vist a l'escena drag. Que ja dic que tampoc soc molt coneixedor perquè no
i dic, mira, saps què? Anem a provar. Dic, perquè aquí potser hi ha gent que, pues, com a mi, no? Que m'agrada i ara sale uno haciendo un lip-sync de Sailor Moon i jo encantat. Això, per exemple, Eva en Escena ho ha fet, que tenia un show de Sailor Moon, i dius, ostres, eren coses que a mi m'agradaven i dic, mira, saps què? Tinc ganes de provar això. De fet, he fet un show, vaig fer Bola de Drac, acabat amb G, perquè m'ha gustat el naming, i després un altre que era l'Evangelio de la Tita Mari, que era inspirat en Evangelion, però bueno, que cantava amb Like a Prayer de Madonna, o sigui, era tot com molt boig. I m'agrada el que seria com començar, com un capítol dels Simpson, que comença amb una cosa que no té res a veure, dona la volta, i dius, ¿dónde estoy? I això jo crec que el tema d'anime, aquí a Catalunya, tenim molta cultura d'anime gràcies al K3, Club Super 3, i sobretot tot vinculat al català. O sigui, per mi l'anime és en català o en japonès, però perquè és el que hem viscut sempre, saps? I també era com una forma de donar gràcies a tot això que ens ha donat la cultura catalana, doncs donar-li una volta i fer una mica esperpèntic, o molt esperpèntic, perquè vaya quadro, però sí. Escolta, doncs veníem a pillar-me a mi, però he preparat un joc per a veure si et pillo a tu. Molt bé. Bueno, m'agrada que la lluita sigui, o sigui, d'un cap a l'altre, l'altre cap a l'un, però que jo estigui com d'espectador, que és una cosa que a mi m'agrada. Pots participar. Puc estar d'espectador, em sembla bé. T'agafarem de comodín, de... Em sembla bé. Què cree el públic? Però clar, sí, això m'agrada, em sembla bé, això em sembla bé. Llavors, amb el Marçal hem parlat que tiraves, Marçal, una miqueta d'un opening, d'un anime. A veure, no els he posat super complicats, però... Bueno. Però clar, tu saps els que hi són. Jo sí que sé. Sí, clar, entonces, claro, hi ha ventaja. No, és que jo venia a és perquè ho adivinis tu, o sigui, és un joc pensat per ridiculitzar-te a tu directament. Bueno. No, hija, no. És perquè... Espera que me remango. És perquè aquests... Jo crec que els coneixeràs tots. Aquests crec que tenen miga per parlar-ne. Fem una cosa, tirem el primer. Té transfons, no? Cadascun d'aquests? Jo apreto així el botó. Vinga. Home, Utena. Uau! Home, l'han encertat molt ràpid, no ha passat ni un segon, És que el ja està. Utena, parlem d'Utena. No sé si coneixes Utena. No, ni idea. Pues, jo l'hauria de reveure perquè no m'enterava de res quan era petit, amb Utena. És que ens va agafar amb 15 anys, Clar, que pues jo al millor tenia... No, o sea, éramos muy pavas. Muy pavas. O sigui, Utena ve... o sigui, Utena ho has de veure 3 cops per enterar-te, però bàsicament és un anime de Magical Girls, tipus com Sailor Moon, que es transformen, però que toca el tema del lesbianisme, molt a fons, de relacions entre germans i germanes així molt rares. Tota l'estona sortien con el pecho descubierto, tota l'estona. Clar, sortia una espasa del pit de... Era una noia que era la núvia Rosa, que era tu lluitaves i et quedaves amb ella, amb la núvia. O sigui, era tot super machista. Però sí que és veritat que aquesta sèrie tenia un transfons molt lèsbic i molt tot eteri, amb molta filosofia, i clar, aquí va arribar el 99, una cosa així, o sigui que éramos un niñatos, i clar, ens quedàvem embobats, no en teníem res, però estàvem... Sabíem que alguna cosa ens agradava. Home, i aquí hi havia... És que clar, teníem això, teníem la Xena, la princesa guerrera, teníem Buffy con la Willow i la otra... I sí que va haver una època que era lesbianes a 24 hores. Ojalá vuelva eso. I he de dir que de moment no la podem trobar a les plataformes de forma legal. Jo tengo un amic que es diu Enric, em va aconseguir una còpia japonesa al català, no direm com, però sí que aquesta sèrie té una pel·lícula, i la pel·lícula sí que està editada i amb doblatge en català. Super. I la pel·lícula és un resum de la sèrie, o sigui, la recomano que la veieu, no entendreu res, i després veieu la sèrie, entendreu menys, però l'habéis passat bé. Vale, molt bé. Vinga, tirem el segon. El Ranma. Ranma, que ara té remake a Netflix. Jo l'estic veient. T'està agradant? Vaig veure el primer i em va tocar una mica la moral al tema de la censura, ¿vale? Perquè el Ranma no tenia cul, no tenia mugrons, i dius, mira, pues sí que tenia, perquè jo l'he vist. I he de dir que de Ranma està molt bé, perquè a la biblioteca d'aquí de Barcelona de Nou Barris tenen una secció LGTB de tema trans, i està Ranma perquè toca el tema de... Tu coneixes Ranma, Manel? Sí, aquesta sí. Que es mulla amb aigua freda i és una tia... Sí, aquesta és de nen, era com... M'entraven ganes de tirar-li tothom aigua freda a veure què passava, ¿sabes? Però no te dejaven. Tirem el tercer? Va.
Shin-chan. Sí, amb aquesta jo sí que te la sabria dir. A mi, si em feu aquests jocs, no encetaré mai cap perquè em poso molt nerviós. Però tu superràpid. És que ja venia con un miedo que... Veníem al cotxe a posar-me tots els openings a veure què podia passar. Què podem dir de Shin-chan? Shin-chan i les boles màgiques, com es diu aquesta pel·li? La pel·li, sí. Uau, de fet, em van portar del Japó el clauer d'un del clan aquests dels tres calvos. Sí. És que és la millor pel·li del món, super travesti. Jo t'he de dir que l'he vist fa poc, no l'havia vist. Sí, és molt forta, Jo la vaig anar a veure al cine amb un cosí petit que era com l'excusa de portar-lo, era mentira, la queria veure jo. Però... I Shin-chan també és super travesti. Molt travesti. Molt travesti i molt transgressor de moltes coses. Sí, o sigui, totes aquestes coses les de veure també amb la perspectiva d'aquella època i la d'ara, perquè hi ha coses que dius, esto, però d'altres que estan super avançats al seu temps. I Shin-chan, aquí ens... Clar, és que tenim una sort de ser catalans, esto suena muy patriótico. És així. Los andaluces tenien a la Sakura, però nosaltres és que... Però Sakura també la vam tenir. Sí, per això el que nosaltres no teníem era el Quero amb accent andaluz, perquè això ho vam perdre. Però, oye, mira, tot no se puede. Todo no se puede. Tot no se puede. És que aquelles nits del 33, amb el manga aquest, un manga una mica més elevadet, no? De quan érem més adolescents. Home, això donaven, jo me'n recordo perquè amb el meu pare em quedava de nit perquè donaven l'última època de Bola de Drac, la saga del Bu, la donaven per la nit perquè deien que era molt fort, ara los niños ven qualsevol cosa, però sí que és veritat que em quedava, veiem això, Evangelion, o sigui, hi havia coses que estaven molt bé i ja et dic, és que ens han acompanyat des de sempre, o sigui, el segon del manga. I us he de dir una cosa, us he portat un regalet. Mira. Perquè la tita Mari és així. Que bé, home, ja que vinc convidats ens portin regals, ja és de Japó. un Mira, nivell això jo he portat amb aquesta bossa que és de Lady Oscar, que no sé, la Rosa de Versalles, que esto es más lésbico aún, de Versalles. I us he portat un regalet de Japó. Home. Que és... Uy, no, estos son unos Kleenex. Que és una bosseta del Doraemon, per si voleu ensenyar a càmera, com les influencers. Per favor, clar que volem ensenyar a càmera ara mateix, clar que sí. No és una pastilla, és una mascarilla facial. Per favor. Que tu això li poses aigua... I creix, perquè em surten a mi els vídeos. Tu poses a la cara... Sí. I estàs més guapa de lo que ja eres. Per favor. I l'altre és una galeta del Mario Kart que vaig anar al Super Nintendo World. Vale. O sigui, un bajón d'azúcar i llevar-lo sempre en el bolso. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies. Meravellós que hagis estat aquí amb nosaltres. Torna quan vulguis. De fet, anava a dir que la podem fer contracte de pràctiques. Vinga, pel proper programa. Sí, perquè com no estic de baixa, per això pots fer-ho. Teniu sort. Pràctiques sí, pràctiques sí. Sí, pràctiques sí. Com ja estic bien del menisco, no hi ha problema. Moltes gràcies per venir. Marxem amb música, més música. Marxem amb música. Marxem amb l'opening de Sailor Moon, que per mi és una de les sèries preferides. Molt bé. I havien de matinar, per veure-la. Havien de matinar per veure-la. Molt lesbianisme també. És que, hija, no sé com salió gays i no lesbianes, també t'ho dic. Totalment. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem després. Ens veiem al següent episodi i gràcies al Lluís, gràcies al Marçal i al Manel i a tots i fins la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu. Adéu.